Jo he de començar pensant i dient si no hi havia alternativa en aquesta retallada als funcionaris en la paga de Nadal de desembre. Jo li esmentaré una sèrie de propostes que potser si s'hagués tirat per aquí no hagués fet falta retallar aquesta paga de Nadal. No s'ha tocat l'impost de societats. Si s'hagués pujat el tipus al 35%, s'haguessin recaptat quasi 14.000 milions d'euros. No s'ha reduït l'economia submergida en 10 punts. Això hagués significat quasi 39.000 milions d'euros. L'impost de la riquesa, clar, els rics no els tocam, són 3.400 milions d'euros de recaptació. La prohibició d'operacions en curt contra la deute pública, 1.400 milions. L'impost a les transaccions financeres, tampoc, la taxa Tobin, 4.500 milions d'euros. Els IVA en els productes de luxe, cotxes de luxe, qualsevol tipus de producte que tingui una quantitat econòmica important, tampoc s'ha tocat. Això suma quasi 65.000 milions d'euros, que és igual a la retallada que han fet vostès, però vostès fan la retallada per a baix. Jo estic parlant de fer la retallada per a dalt, que hi ha molta diferència. Hi ha molta diferència. Vostè me dirà, és que m'està xerrant de l'Estat, sí, però és que en aquell moment l'Estat està influint directament a que 37 treballadores de les escoletes acabin el 31 d'agost. Però bueno, xerrant de Palma. Xerrant de Palma podria ser el seu govern el de menys per més, perquè el seu resum maliciós de govern d'aquest any ha estat més impostos i menys serveis. Més IBI, més MT i menys serveis. Aquest és el seu resum. I no me digui que no hem presentat alternatives, perquè sí que hem presentat alternatives. Progressivitat en els impostos, IBI a grans superfícies, recàrregues als habitatges buits. Tenim a no sé quanta gent desnonada i no recarregam els habitatges buits que hi ha a la ciutat. Això és pura especulació. I després l'augment de taxa a les llicències de grans obres. Jo crec que aquesta ciutat, no sé si l'Estat necessita o no necessita un rescat, però aquesta ciutat sí que necessita un rescat. Un rescat de prioritats, invertir les prioritats, governar per les persones, governem de baix cap a dalt, per favor, i que no se repeteixin aquestes situacions. Moltes gràcies.